a l'acte d'entrega dels Premis del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili a l'impacte social de la recerca. Primer de tot, el secretari del jurat llegirà l'acte. Sisplau. Gràcies, rectora, president, senyores i senyors, molt bona tarda. Bé, a continuació, com deia la rectora, procediré a la lectura de l'acte de la reunió del jurat efectuat el dia 27 de juny de 2019. La dinàmica serà la següent. Quan sentin el seu nom els guanyadors, són pregats de tensar-se a la mesa per rebre el corresponent certificat. A partir d'aquí, la idea seria que passessin per aquí, es poguessin ficar aquí i així facilitem el tema de fotografia i de vídeo. Bé, l'acte deia, el jurat del Premi Consell Social Universitat Rovira i Virgili a l'impacte social de la recerca, format per Joan Pedrerol Gallego, president, Francesc Borrull Ballarín, Jordi Cartanyà Soler, Aitor Gómez González, Francesc Díaz González, Josep Guarro Artigues, Joan Prat Carós, Robert Vendrell Aubach i Jordi Gavaldà Casado com secretari s'han reunit el 27 de juny de 2019 i ha avaluat les propostes presentades al Premi Consell Social Universitat Rovira i Virgili a l'impacte social de la recerca. Un cop valorades les propostes d'acord amb els criteris establerts a les bases reguladores del Premi, a més l'informe segons el qual ha decidit premiar les propostes següents. En l'àmbit de les ciències socials, ahir, en la modalitat ex ante, pel treball al llindar, Promoting Protection of the Right to Housing, Homeless Prevention in the Context of Evictions, dels grups de recerca Housing Research Group i del grup de recerca de comunicació Asterisc, dels investigadors Sergio Nasarra i Aznar, Estela Rivas Nieto i Joan Luis Gonzalo Iglesias. Seríeu pregats de poder atensar-vos. Entrega els certificats la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. A continuació, i també en l'àmbit de les ciències socials i humanitats, en la modalitat expos, el treball Earth Defenders, les persones defensores de la Terra i els drets humans, experiències de protecció des de la Universitat Rovira i Virgili en el marc del programa d'acollida temporal per a defensors i defensores dels drets humans i ciutats defensores dels drets humans a Reus i Tarragona, del grup de recerca, territori, ciutadania i sostenibilitat, dels investigadors Susana Borràs Pentinat, Aitana de la Varga Pastor, Víctor Merino Sancho i Laura Román Martín. Entrega els certificats al president del Consell Social. En l'àmbit de les ciències experimentals, enginyeria i arquitectura, en la modalitat ex ante, i pel treball jocs en línia personalitzats per millorar les condicions de vida de les persones amb paràlisi cerebral, dels grups de recerca robòtica i visió intel·ligent i TACA, tecnologies intel·ligents avançades per la gestió del coneixement, de l'investigador Domènec Puig Valls. Gràcies.
i en l'àmbit de les ciències de la salut i de la vida, en la seva modalitat ex ante, pel treball, prevalença i prevenció d'exposició al tabaquisme durant l'embaràs i infància en el Reus Tarragona Birth Control Cohort Study, evidències científiques i repercussió pel desenvolupament i la salut del grup de recerca, alimentació, nutrició, creixement i salut mental. Dels investigadors, Michel Murphy, Joan Domènec Fernández Ballar i Pere Cavaller Busquets. I finalment, també en l'àmbit de les ciències de la salut i la vida, en la seva modalitat expost, pel treball Efecto de la dieta mediterrània sobre la prevenció primària cardiovascular, PREDIMED, del grup de recerca Alimentació, Nutrició, Creixement i Salut Mental, de l'investigador Jordi Sales Salvador. A continuació, i pel mateix ordre, els premiats presentaran els seus treballs. O sigui que, si voleu, Estela Ribas, Juan Luis González. Molt bé, moltes gràcies. Abans de tot, volia donar gràcies a la Universitat, al Consell Social i al Jurat per aquest premi que hem obtingut. En aquest cas, el nostre projecte és el Llindar, i està presentat pel doctor Sergio Nazarre i jo mateix, la doctora Estela Ribas, que som de la Càtedra UNESCO d'Habitatge i també del grup de recerca Housing, i també en aquest cas pel professor Jean Gonzalo del grup de recerca en comunicació Asterisk. El primer de tot, l'origen. L'origen de l'actual projecte que nosaltres ara presentem és en aquest cas un informe que es va presentar per la Comissió Europea. En aquest cas, analitzant la protecció del dret a l'habitatge i al sensellarisme a 28 països europeus. Els resultats que es va derivar d'aquest informe, nosaltres el vam voler difondre de forma científica, i en aquest cas en dos projectes. El primer projecte és un documental que es diu L'Umbral, i que en aquest cas posa cara, posa pell, allò que es diu l'informe. L'informe parla del sensellarisme i en aquest cas, en aquest documental, es fan entrevistes a diversos experts i persones sense llar. I el segon projecte que hem fet, en aquest cas es diu El Llindar, que els presentem aquí mateixos, que també l'hem portat, i en aquest cas el que es vol fer és una experiència per a la sensibilització sobre el sensellarisme. En aquest cas, s'ha de dir que tant el documental com l'experiència de simulació ha estat desenvolupada per persones de l'ORB. En aquest cas, en aquell moment eren alumnes, jo ara ja són exalumnes, al que volem donar gràcies, que són el senyor Marsoler, l'Ariadna González i l'Héctor Herrero, i a professionals de la comunicació com és l'Isidre Monreal. I respecte en aquest cas l'experiència de simulació, a part del doctor Jean Gonzalo, també una exalumna ara ja, que és Neus Sabater, que és l'il·lustradora, i experts en gamificació com Javier Coca i Jordi d'Andrés. En aquest cas, l'impacte social esperat, perquè el premi ens han donat per impacte ex ante, l'hem dividit en tres diferents vessants. Per una part, la vessant de l'administració pública. Ja tenim contactes amb l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Tarragona, que són partners de la càtedra, que s'han interessat en els dos projectes. També en aquest cas per entitats del tercer sector, entitats com la Fundació Arrels, que també col·labora dintre de la gravació del documental, i de Fiança, que és l'entitat internacional més important de les persones sense llar. I respecte a la societat, perquè la segona experiència que ara explicarem basades en els jocs de rol, en aquest cas, ha sigut ja testejada en diferents plans pilots, en aquest cas en la Salle, en la Fundació Casal Amic, en Vidal i Barraquer, i també a Menorca amb experts de treballadors socials i educadors socials. En aquest cas, aquí hi ha unes petites imatges de la gravació del documental i ara passarem a presentar el segon projecte.
Hola, jo sóc el Jan, jo sóc la segona part del projecte. Ens feia molta il·lusió pujar els dos perquè pensem que un projecte fet des de dos grups de recerca tan diferents, no? I que ens complementàvem tan bé, s'havia de veure també reflectit en aquesta presentació. Només fer-vos dos detalls o explicar-vos dues coses sobre l'experiència de simulació. Si hem dit que el documental es dona veu a les persones que estan al carrer, no? I que estan patint aquesta situació, el que volíem fer amb l'experiència de simulació és que altres persones es poguessin posar amb la pell, ja sé que és molt dir, però que com a mínim poguéssim experimentar o que es poguessin apropar a una problemàtica tan complicada i tan complexa com és l'estar sense llar o estar a punt d'estar sense llar. Llavors, a través de tota una estratègia basada en els jocs de rol, hem intentat hem muntat una experiència en la qual es pot anar a les escoles, es pot anar als instituts i fins i tot als professionals del tema i fer una petita simulació de què passa si ets una persona que estàs en aquesta situació o si ets una entitat que està en el paper d'intentar pal·liar o solucionar aquestes problemàtiques. Aquí teniu una mica el material, simplement perquè vegueu que està basat una mica en el sistema de joc, dels jocs de rol, encara que no li podem dir, no ens agrada dir joc, perquè no es pot jugar, està sense casa, no? És una mica només una experiència vital. I aquí algunes de les fotos, algunes de les dels exemples que hem parlat ja, que ja hem anat a algunes de les escoles i hem rebut molt d'interès, que és el que hem anat fent. Veieu aquí els alumnes fent d'una cosa i de l'altra. Bueno, algunes de les notícies en les que m'ha aparegut. I després, per finalitzar, només comentar-vos com a primícia que aquests dos projectes el presentaré a la càtedra i els dos grups d'investigació a un acte que es farà a la Pedrera, a Barcelona, en aquest cas el dia 31 d'octubre pel matí, i que també és un acte que està dintre de les diverses actuacions que està fent la ONU Habitat dintre de l'Octubre Urbà. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc, jo també voldria agrair el reconeixement que s'ha fet del Consell Social a aquest projecte, Expost. És a dir, jo vinc a presentar una mica els resultats, si és que aquest projecte podem dir que té uns resultats clars, no? Llavors, agraïm al jurat, al Consell Social i a la URB el reconeixement d'aquest projecte i també el que volem dir és que ens hagués agradat que també reconegués a altres membres del projecte inicial, com ara els professors, el José Elías, la Raquel Banyol, la Marca Sant Lucas, la Terri Carte i la Beatriz Felipe. Dit això, venim a presentar el projecte que porta per títol Defensar els defensors, estratègies de protecció i defensa integral de les persones defensores del medi ambient, no? I les activitats que al voltant i arran d'aquest projecte de l'ICIP hem fet. Nosaltres el primer objecte que volíem fer era identificar les situacions de risc en les quals els defensors ambientals s'hi troben a diari. Ens vam adonar que molts d'aquests defensors i defensores ambientals, sobretot a Latinoamèrica, a Àsia i a Àfrica, enfronten cada dia amb el risc o amb uns patrons de criminalitat que arriben sobretot o que arriben fins i tot a la mort i al seu assassinat. També el que volíem era identificar qui eren els agents que produïen aquestes situacions de risc, no? Però sobretot amb aquesta perspectiva de buscar aquestes estratègies de protecció i defensa. Per això hem barrejat dues metodologies diferents. Una, diem-ne, més tradicional, que és la identificació d'aquestes situacions de risc, d'aquests casos i, sobretot, qui eren els subjectes que eren defensors i defensores ambientals, adonant-se que hi ha un biaix de gènere en la que o d'acord amb el qual la majoria de defensores ambientals són dones, i també quins són els patrons de risc i els patrons de violència als que fan front els defensors i les defensores ambientals. Molts i moltes d'aquests agents que produeixen la violència i les situacions de risc són governs i són empreses que actuen en connivencia. Llavors, una altra de les qüestions que van detectar és quins eren aquests patrons de criminalització. Varen veure que la criminalització per part dels governs era un patró molt freqüent i era una de les qüestions que més que les pròpies defensores ambientals feien palesa amb més freqüència, no? També varen veure quins són els sectors
on es produeixen aquestes agressions, val? Perquè l'extractivisme, sobretot en aquests àmbits que podem veure a la diapositiva, doncs produïa situacions o assassinats, no? Aquí tenim un llistat de defensores ambientals, defensors i defensores ambientals actualitzat al març del 2019, ja és obsolet perquè hi ha moltes més persones que han sigut assassinades per lluitar pel medi ambient i la defensa de la terra. La metodologia que no és tan tradicional i que hem emprat i el qual creiem que és el més important a ressaltar és que nosaltres el que hem volgut ha sigut donar veu a les defensores ambientals. És a dir, hem volgut donar veu a les defensores ambientals a l'àmbit acadèmic, que ha sigut una part d'aquest projecte, per això hem fet un seminari a Mèxic, a la Universitat, a la UNAM. Hem academitzat també la situació de les defensores ambientals, hem buscat aquestes eines i aquestes estratègies de protecció dels seus drets i hem intentat articular i creiem que hem aconseguit crear xarxes per identificar nexes, espais comuns, experiències compartides entre les defensores ambientals. Tot, repeteixo, per avaluar els mecanismes de protecció existents dels seus drets. Com deia, nosaltres hem volgut donar-li veu... Hem volgut donar veu a les defensores ambientals i per fer-ho hem pensat i hem convidat a una defensora ambiental a que ens enviï un vídeo per un acte com el d'aquest. Buenas tardes, mi nombre es Carmen Aliaga, soy parte del equipo del Colectivo de Coordinación de Acciones Socioambientales Colectivo CASA en Bolivia, que a la vez es miembro de la Red Latinoamericana de Mujeres Defensoras de Derechos Sociales y Ambientales. En esta oportunidad quiero agradecer a nombre de mi organización, de mis organizaciones, a la Universidad de Tarragona, a España, y a todo el esfuerzo colectivo por llevar adelante el seminario Defender en América Latina, que para nosotros ha sido un espacio de articulación muy importante, principalmente para las mujeres defensoras de los territorios y de los derechos ambientales que están siendo impactadas por diferentes proyectos de tipo extractivista, de devastación ambiental y de diferentes impactos que se está sufriendo sobre el medio ambiente y que está aterrizando intensamente sobre el cuerpo de las mujeres. Desde la red latinoamericana y el trabajo que tenemos en los territorios, identificamos la importancia de la defensa territorial de las mujeres porque ellas son la vanguardia y son las primeras en ponerse en fila en la defensa de los territorios porque sufren de primera mano los impactos en sus cuerpos, en su salud. Vemos una gran cantidad de mujeres impactadas que luego son revictimizadas porque al momento de defender sus derechos son criminalizadas por los estados, por las empresas y están siendo doblemente impactadas, no tanto a nivel ambiental como social, y al mismo tiempo son un aprendizaje muy profundo porque ellas están llevando adelante un trabajo incansable de la defensa territorial, que no solamente es para las comunidades indígenas, campesinas, las comunidades que están siendo afectadas, sino es una defensa estructural del ecosistema y de la naturaleza. Como varias compañeras están diciendo aquí en Bolivia y en América Latina, no solamente son las mujeres defendiendo la naturaleza, sino la naturaleza misma defendiéndose en esta relación de interdependencia. Queremos saludar y agradecer este momento tan importante de poder dar continuidad al esfuerzo de todo tipo de apoyo para los defensores del medio ambiente, reconocidos también como defensores de derechos humanos y sobre todo a este esfuerzo de ponerle importancia a las mujeres que están siendo impactadas. Agradecer enormemente a todas las mujeres que han puesto la vida, el cuerpo y siguen poniéndolo para defender a la naturaleza. Un homenaje muy fuerte a Berta Cáceres y a todas las compañeras que han muerto en esta tarea. Un saludo a las compañeras de territorio en Bolivia, Margarita, la mamá Calixta, mamá Catalina, que son parte de este tejido tan fuerte que está diciendo que otra forma de vida es posible. Y muchas gracias por darnos este espacio en esta entrega de premio y quisiéramos que pues sigan estos esfuerzos tanto académicos como políticos por seguir respaldando estos procesos en los territorios. Bueno, Gustavo Castro, que estaba el día que asesinaron a Berta Cáceres, también nos ha escrito y nos ha dicho que sobre todo gracias por visibilizar la lucha por la vida. Gracias. La recerca aquesta que ha motivat aquest premi i que lògicament doncs, agraeixo en el Consell Social doncs, la seva valoració ve
Bé, d'uns quants anys enrere, en diversos projectes que portem desenvolupant. El que estem desenvolupant actualment es diu així Gable, o Gable, depèn de com ho vulgueu llegir, Gamification for a Better Life. Bé, això ve una miqueta de l'origen de la recerca del nostre grup, que és l'anàlisi d'imatges. Direu, bueno, quina és la relació exactament? L'anàlisi d'imatges es pot aplicar a molts àmbits diferents, no? Jo he treballat i treballo en molts projectes relacionats, per exemple, amb imatge mèdica, no? I aquest projecte va sortir, de fet és la continuació d'altres que hem tingut abans, amb la idea de desenvolupar jocs intel·ligents per persones amb paràlisi cerebral, i la nostra contribució era en la part d'intel·ligència artificial, no? La part d'intel·ligència artificial que va més enllà del tractament d'imatges, que també, no? Perquè la idea és que els jocs aquests doncs, perceben moviments de les persones, guien els moviments de les persones, guien els jocs, però l'objectiu és l'objectiu de tot això, bueno, aquesta web, que si algú té curiositat, doncs podeu analitzar-la aquí. És la web que, de fet, que ens fan fer, diguem-ne, des de la Comissió Europea per justificar els projectes i tal, i el consorci, és un projecte consorciat, no? Doncs la idea que hi ha aquí al darrere és construir jocs que permetin a les persones amb paràlisi cerebral, sobretot en els estadis inicials, aquesta malaltia està estratificada, segons ens expliquen els especialistes, en quatre categories. Diguem-ne, la més severa és la gent que realment té molt poca mobilitat, però la gent que està en els estadis inicials, l'1 i el 2, diguem-ne, tenen una certa mobilitat, però tenen unes mancances doncs, de capacitats doncs, diguem-ne, que les persones normals, diguem-ne, en aquest sentit, amb capacitats normals. No sé si és correcte fer servir aquesta paraula, vull decidir que alguna incorrecció, diguem-ne, tècnica, doncs, em disculpeu, doncs tenen, no? Aleshores, la idea d'aquests jocs és que permetin a aquestes persones doncs, millorar capacitats com, per exemple, la seva estabilitat, la seva capacitat també de sociabilitzar-se. Per què? Perquè són jocs virtuals, són jocs en els quals hi ha una plataforma al darrere i els permet, per exemple, jugar amb altres persones que estan a l'altra punta del món i que no es coneixen, no? Però que es connecten simultàniament, no? I no estan pensats tant des del punt de vista competitiu, sinó des del punt de vista de la diversió, de que s'ho passin bé i que siguin jocs adaptats a les seves capacitats. Per algú dels que esteu a la sala, si us poséssiu a jugar amb els jocs, potser us trobaríeu avorrits. Vale? La idea és que per a aquestes persones, el salt qualitatiu, diguem-ne, és que s'autoadaptin a les seves capacitats. La part que fem nosaltres a la universitat, nosaltres no fem els jocs, nosaltres, i aquí hi ha una empresa que fa jocs, vale? Això és un consorci europeu, hi ha una empresa que fa, és el Games Developer. Nosaltres el que fem és la part de la intel·ligència artificial, és a dir, com recollir les dades de les persones que juguen i amb aquestes dades autoadaptar els nivells del joc per tal que s'adaptin individualment a les capacitats d'aquesta persona. D'acord? Per tant, són jocs que s'autoadapten individualment a les característiques d'aquella persona. També hi ha al darrere una part social, hi ha una diguem-ne, a la plataforma. Això que esteu veient aquí és la web pública, no és la web de jocs. La web de jocs no us la puc ensenyar, no? Però diguem-ne que quan la persona que entra a jugar doncs, entra a la plataforma de jocs, hi ha una part social en la qual pot interactuar, diguem-ne, amb altres persones que tenen, diguem-ne, inquietuds semblants. I també està pensat perquè els pares i els cuidadors autoconfigurin o autoadaptin el joc a les necessitats dels seus fills o dels familiars, no? Estan pensats perquè juguin a sobre el que es diu una balance board, que és com una espècie de bàscula en la qual aquesta persona, diguem-ne, està dreta sobre d'ella i segons com balanceja el cos, doncs fa que, doncs, per exemple, els events que passen en el joc doncs, bueno, es moguin d'una manera o d'una altra, no? Tangencialment això també serveix per, diguem-ne, tot el que són els tests d'estabilometria, d'acord? La capacitat de tenir una estabilitat, no? en els moviments d'aquestes persones, doncs s'ha observat i la clínica que és partner d'aquest projecte també ha estudiat, doncs, que d'alguna forma ajuda a millorar
l'aplicació regular d'aquests jocs en l'estabilometria. Nosaltres tenim aquí, a les nostres comarques, un parell de centres pilot, de fet tres, però dos més actius. Un és el taller Baix Camp, que ens està ajudant amb això. L'altre és un centre a Vilafranca del Penedès, que es diu l'Espiga, i que estan testejant aquests jocs. Són centres públics d'assistència, doncs assistencials, dotats per la Generalitat, i doncs que estem molt contents de poder-hi també contribuir, perquè nosaltres, doncs, lògicament, aquests jocs que al darrere, diguem-ne, del projecte europeu, el que hi ha finalment per part de les empreses, lògicament, és una voluntat de comercialització, nosaltres el que fem en fase de desenvolupament és donar-los a la societat perquè els utilitzi. Per tant, aquests centres els estan utilitzant lògicament gratuïtament i com a part de les seves activitats diàries. Per tant, doncs, bueno, això està en fase de desenvolupament. Estem, de fet, intentant preparar una nova proposta de projecte. De fet, tenim un deadline, em sembla que el mateix dia del proper Consell de Govern, per tant, a les nits allò preparant-ho, no? Però, bueno, estem intentant-ho. I la idea és continuar amb aquesta branca, amb aquesta branca de la nostra recerca. Bueno, això és el que us puc dir. Realment, si algú té, doncs, té interès especial, doncs estaré encantat de poder interactuar. Moltíssimes gràcies. Doncs abans de començar, primer de tot, donar les gràcies a l'URB i al Consell Social per aquesta oportunitat de dur a terme una part d'un estudi, que ja és un estudi gran que està en marxa, però ara podrem enfocar en un aspecte de cara als participants de l'estudi, doncs, que realment seria molt interessant. I és un honor rebre aquest premi, ho dic en nom de tot l'equip. L'equip que tenim aquí avui som el Joan Fernández i jo de la Facultat de Medicina, i després el Pere Cavaller i la Lourdes Rofes a l'Hospital Sant Joan també estan aquí. Darrere d'aquest estudi hi ha un equip molt més gran, també doncs, reconeixem això. Doncs, nosaltres ens hem tocat un premi ex ante, i per justificar una mica, per explicar de què va el projecte, enfocarem en el tabaquisme, com influeix sobre el desenvolupament del nen, com perjudica en una fase molt precoç del desenvolupament que comença l'embaràs, i volem investigar si podem aportar evidències de que això perjudica la salut en curt termini durant la vida del nen. Hi ha molta evidència que indica que el tabaquisme és perjudicial per la salut en adults, ja ho tenim molt clar això està establert des de fa molts anys. Inclús, quasi no m'ho puc creure que encara hem d'investigar sobre aquest tòpic, però la prevalència del tabaquisme a la societat és molt elevada, i aquí estem parlant d'aproximadament un 31% dels adults, varia una mica segons les enquestes. Tot i que la llei antitabac, que s'ha implementat en països arreu del món, ha tingut molt d'èxit, sobretot en protegir els fumadors passius, hem plantejat que hi ha un sector de fumadors passius que no estan protegits per aquesta llei. O sigui, el fetus i nens a casa, perquè la llei protegeix contra exposició al tabac en espais públics. Durant l'embaràs, evidentment, un fetus d'una mare fumadora o inclús una mare que és fumadora passiva no està protegida, i tampoc l'ambient de casa. I doncs ens ha semblat que seria interessant, perquè nosaltres, amb un estudi que ara us explicaré, som capaços de recollir informació sobre l'exposició del tabac des del primer trimestre de l'embaràs fins a la infància, i doncs de mesurar-lo, i creiem que seria interessant doncs aportar l'evidència que això ens dona a les mateixes persones implicades en aquest estudi, però també una mica a la societat. Quan parlem del tabaquisme de segona mà, aquest és un anunci del BBC, del Regne Unit, del National Health Service, que
Aquesta diapositiva jo crec que l'estic utilitzant des de fa 20 anys i és una nova estratègia que van implementar al Regne Unit per sensibilitzar a la gent del fet de que estem exposant nens en fase de desenvolupament al tabaquisme, i s'anomena el tabaquisme de segona mà, i el missatge era: si fumes a prop dels teus fills, ells també fumen. Falta conscienciar que aquest tabac ambiental, aquest fum de tabac ambiental, també és perjudicial per la salut. I doncs la nostra hipòtesi és que el tabaquisme durant l'embaràs repercuteix sobre la salut durant la infància. Ja està establert que durant l'embaràs és un factor de risc important per baix pes de naixement, per diferents complicacions de l'embaràs, però ara volem portar això una mica més enllà de l'embaràs en si. I doncs tenim un estudi longitudinal en marxa que s'anomena el Reus Tarragona Birth Cohort, que és un estudi prospectiva que encara segueix en marxa a l'Hospital Sant Joan de Reus. També l'Hospital Joan 23 de Tarragona ha participat en aquest estudi amb el reclutament d'un important part de les participants també. I doncs aquest estudi consisteix en seguir l'embaràs des del primer trimestre, o sigui, un requisit per entrar a l'estudi és que la mare ha d'entrar abans de complir les 12 setmanes gestacionals. I el motiu per el qual insistim en això és que creiem que captem molta informació, sobretot sobre exposicions a hàbits tòxics i exposicions a, més aviat, la dieta normal abans de realment fer-se la idea que està embarassada, i captem molta informació que es pot perdre si es comença l'estudi més tard. També recollim mostres biològiques, mostres de sang, des del primer trimestre de l'embaràs. I doncs aquesta fletxa indica el progrés de l'embaràs i doncs representa cada trimestre, i en cada trimestre de l'embaràs es fa, a part del control rutinari de l'embaràs, doncs també de la funció placentària, si està influenciat per hàbits i estil de vida i components genètics de la mare. Es pren analítiques, mostres de sang en cada trimestre, i també hi ha enquestes extenses sobre hàbits i estil de vida, hàbits tòxics. De vegades, inclús en algun congrés, gent d'altres països m'han dit: quan dius hàbits tòxics per alcohol i tabac, és que això t'estàs passant una mica. I dius: no, és que alcohol i tabac són productes tòxics que tenen la seva toxicitat, però com són legals, són molt tolerats a la nostra societat. I doncs recollim en forma d'enquesta, de forma extensiva, si l'exposició de les mares al tabac, per si són fumadores actives o passives, si ha sigut abans de l'embaràs. Recollim informació, o sigui, un any abans de l'embaràs i després durant l'embaràs en diversos moments. I això seria la informació qualitativa que es recull, però també validem aquesta informació amb determinacions de cotinina plasmàtica que es recull en cada trimestre. I al final de l'embaràs mesurem la cotinina plasmàtica en el cordó, i això ens ajuda a quantificar l'exposició real al tabac al llarg de tot l'embaràs. Per ara tenim 800 embarassos acabats, i també participen aproximadament la meitat dels pares, que també fan analítiques i enquestes, i estem en la fase ara d'analitzar, de fer un control de seguiment de salut en els nens als 7 anys i mig, els nens que han nascut d'aquests embarassos. I també tornem a recollir informació sobre l'exposició del nen al tabac durant la seva infància, i ho mesurem també a la sang, la cotinina plasmàtica. La cotinina és indicativa, doncs, del consum de nicotina. Vale? I després, als 7 anys i mig, mirem
mesurem en els nens doncs, diferents indicadors de la salut i desenvolupament, que bàsicament són antropometria, el perfil metabòlic, la pressió arterial i el desenvolupament cognitiu. I doncs, el que pretenem fer és analitzar la informació respecte al tabac que hem recollit amb el desenvolupament en el nen per veure si hi ha efectes perjudicials i l'impacte que s'espera de cara a la societat. La primera cosa que volem fer és d'entrada informar els participants de l'estudi sobre aquests resultats i ho farem doncs, amb un informe de resultats, però també volem fer un taller educatiu dintre de la Setmana Sense Fum del 2020, del 2020, el que dieu aquí, i doncs, utilitzarem aquesta setmana per intentar animar la gent a venir, però evidentment aquest taller serà obert a gestants de la mateixa zona i doncs, bàsicament creiem que evidències dient que avui en dia, tot i que tots sabem que el tabac és dolent, doncs aquestes són les evidències que estem veient aquí i doncs, seria ajudar o trobar la forma per ajudar-los que volen deixar de fumar. I sobretot que sàpiguin que fa mal només ells mateixos, però pot ser també els fills. I després, a nivell científic, doncs, l'objectiu seria publicar aquestes dades, els resultats, en un article original per informar la comunitat científica, perquè ja ha estat identificat aquí per l'Agència de Salut Pública, que hi ha la necessitat, suposo que haureu sentit parlar que estan parlant de prohibir a nivell de la llei que es fumi els cotxes, perquè clar, això és un lloc on els nens poden estar exposats al tabac també. Però ara seria fomentar una mica amb evidències, donat que estem fent aquest estudi i aportem aquesta informació que tenim recollida. I doncs, com últim, només voldria donar les gràcies i reconèixer l'equip que tenim, que els noms no posarem perquè són masses, però realment tenim un equip gran a la Unitat de Medicina Preventiva i Salut Pública de la Facultat de Medicina, dels serveis d'obstetrícia dels dos hospitals, Sant Joan de Reus i Joan 23 de Tarragona, i doncs farem aquest nou part del projecte amb l'ajuda doncs, de l'experta, la doctora Rofes del Servei d'Addiccions i Salut Mental a l'Hospital Sant Joan de Reus i doncs, desitgem que sigui l'inici de molts projectes. I també doncs, els col·laboradors del Departament de Psicologia d'aquí de la Facultat de Ciències d'Educació i Psicologia, sobretot la doctora Fina Canals, i també els col·laboradors del University of Bergen a Noruega, University of Ulster a Irlanda del Nord i University of Vancouver a Canadà. Els col·laboradors estan participant en diferents aspectes de l'estudi. I com a agraïments, sobretot al Biobank de l'Institut d'Investigació Sanitari Pere i Virgili i doncs, l'àrea d'extraccions del laboratori d'urgències de l'Hospital Sant Joan de Reus i de Joan 23. I el finançament nacional i internacional que hi ha hagut. Doncs moltes gràcies. Bé, jo també volia agrair al Consell Social aquest reconeixement i a la Universitat Rovira i Virgili per deixar-me treballar durant molts anys amb aquest projecte, que és un projecte que no és meu, i ho dic aquí i ho haig de dir el primer de tot, sinó de moltes persones, moltíssimes persones, no només de la Universitat Rovira i Virgili, sinó també de fora. I era molt difícil posar la quantitat de persones que es mereixien rebre aquest premi, i ho volia en primer lloc especificar d'aquesta manera. Fa uns anys, diverses persones que pensàvem que la dieta mediterrània podia tenir uns beneficis per a la salut, que treballàvem amb diferents aspectes de la dieta mediterrània, d'aliments de la dieta mediterrània, doncs vàrem reunir-nos per intentar fer el gran estudi que d'una vegada pogués demostrar amb evidència científica alta que la dieta mediterrània tenia efectes beneficiosos per la salut. I aquí va començar la història. Estic parlant d'un premi o d'un reconeixement amb
15 anys de trajectòria o més, perquè va començar això tot l'any 2001. El 2001 vam començar a reunir-nos. Aquest estudi que vàrem plantejar-nos era fer un assaig clínic, com se fan amb els fàrmacs, no? Que amb un se'ls dona un fàrmac, els altres se'ls dona un placebo. Això no es pot fer amb nutrició perquè el fàrmac el tenim molt bé, però el placebo en cas de la dieta no existeix. Però el que sí que el que vam fer és plantejar-se un estudi amb més de 7.000 persones, amb 7.400 persones en tot el país, per persones amb alt risc cardiovascular, per veure si la dieta doncs, tenia uns beneficis per a la salut. I per això vam fer un assaig clínic amb tres branques. Amb uns els vam recomanar que seguissin la dieta mediterrània, que vàrem definir, ens va costar moltíssim definir què era això. I els, a més els hi donàvem cada dia doncs, 50 mil·lilitres d'oli d'oliva, verge extra. Amb un altre grup, una barreja de fruits secs, i a més els consells de dieta mediterrània, i en el tercer grup els hi vàrem recomanar seguir una dieta baixa en greix, que és el que en aquells moments l'American Heart Association i la majoria d'organismes internacionals recomanaven no només per la prevenció de la malaltia cardiovascular, sinó també per la prevenció de la diabetes, per la prevenció de l'obesitat i per la prevenció del càncer. Nosaltres estàvem convençuts que el greix d'origen vegetal, i en aquest cas és l'oli, el nostre és l'oli d'oliva, i els fruits secs tenien beneficis per a la salut en comparació als greixos d'origen animal. Però amb les recomanacions ens estaven prohibint menjar greixos d'origen animal, però també els d'origen vegetals, que nosaltres creiem que eren bons per a la salut. Doncs 7.400 voluntaris han participat en aquest estudi de diversos anys, i l'objectiu principal era un compendi de malalties cardiovascular, que era l'infart de miocardi, l'accident vascular cerebral i la mort per aquestes dues causes. Això era l'objectiu principal de l'estudi, veure si en els que estaven seguint la dieta mediterrània tenien menys risc. Però a més miràvem la mortalitat, miràvem si apareixia en sec de cop la diabetes, una diabetes, o apareixia una demència, o apareixia qualsevol altra patologia. Aquesta població l'hem anat seguint durant diversos anys, en el nostre cas alguns fins a 9 anys, de mitja en la població aproximadament 5 anys, i d'aquest estudi hem pogut treure importants conclusions. I a més els recollíem mostres de sang, ungles, suero, plasma, material per fer genètica, etc. I hem construït un banc enorme, que és un banc preciós per poder avaluar en el futur moltíssimes altres aspectes relacionats amb la salut. Què fèiem? Amb dos grups els dèiem que prenguessin una dieta mediterrània. Què és la dieta mediterrània? Que prenguessin oli d'oliva ad libitum, per fregir, per amanir, per tot. Que fessin servir doncs, l'oli d'oliva com a font principal de greix. Que fessin servir molts vegetals, fruita, verdura, oli d'oliva, llegums, fruits secs, que cuinessin amb espècies, etc. Que prenguessin freqüentment peix i productes del mar, un consum moderat de vi i només amb les menjades. Si menjaven massa li dèiem que no en prenguessin. No animàvem a ningú a prendre vi, perquè això no era ètic. I a més els dèiem que prenguessin poca carn, processats de la carn, llet, productes làctics, begudes ensucrades i altres coses fetes en sucre i productes processats en general que no formen part del que és dieta mediterrània. Els altres dos els dèiem, si us plau, a l'altre grup, no prenguin res de greix, no prenguin tampoc oli d'oliva, no prenguin tot a la planxa, tot bullit, que eren les recomanacions que es feien en aquella època per la prevenció de l'obesitat, que es feien per la prevenció de la malaltia cardiovascular. Mai vàrem parlar amb els pacients, amb els participants, preferim parlar de participants que no pas pacients. Mai els hi vam recomanar reduir la quantitat de calories o menjar més sal o menys sal. Mai vàrem parlar de nutrients, sinó d'aliments. I les dietistes eren les que feien la intervenció dietètica.
Això va suposar doncs, la publicació de molts articles, però el més important va ser aquest, publicat al New England Journal of Medicine ja fa uns anys, on varen veure el següent, l'efecte que tenia la dieta mediterrània sobre la malaltia cardiovascular. Aquí podeu veure els diferents casos d'infart de miocardi i accident vascular cerebral en cada un de les branques, cada palet d'aquestos petitets vol dir un, eh? I això és el temps. I aquí doncs, tenim representada la incidència. Podeu veure que els dos grups de dieta mediterrània, d'oli d'oliva i fruits secs, van tenir una menys infarts de miocardi, menys accidents per les escoles cerebrals i menys mort, per això, en comparació al grup control que podeu veure aquí, al final de l'estudi. Què suposa l'estudi PREDIMED? Des d'un punt de vista científic, molt, hem pogut demostrar amb alt nivell d'evidència que la dieta mediterrània redueix la pressió arterial, millora el perfil lipídic, la inflamació, l'oxidació, els processos d'oxidació, reverteix el síndrome metabòlic, que és això de tenir panxeta i moltes altres coses metabòliques, disminueix el nivell de resistència a l'insulina i prevé l'aparició de diabetes, indueix la regressió de la placa d'arteriosclerosis, disminueix el risc de fibrilació auricular, que és una de les trastorns del ritme més importants que existeixen i que s'associa a alta mortalitat, redueix l'incidència de malaltia arterial perifèrica, de malaltia cardiovascular, també redueix el deteriori cognitiu amb el temps i el càncer de mama amb la dona. També han demostrat que hi ha coses que no se'n beneficiem a través de la dieta mediterrània, però aquí poso les més importants. Ha tingut un alt impacte. Clar, el treballar conjuntament molta gent, això té un impacte a la ciència. Més de 300 publicacions en moltíssimes revistes importants. La publicació del New England del 2013 té en aquests moments més de 2.200 citacions, i això és un alt impacte de la recerca, però el que n'estem més satisfets és de l'impacte social que ha tingut això. Per què? Perquè al final els que ens diguem a investigació ens agraden les publicacions i tot això perquè ens valoren a través d'això, però al final el que t'agrada és canviar les coses. I canviar les coses és el gran repte de la investigació. Hem pogut demostrar, hem pogut canviar les guies, per exemple, de la prevenció de la malaltia cardiovascular a nivell d'Estats Units, o de la diabetes a Austràlia, ara també hi haurà el canvi de les guies europees, on se reconeix que la dieta mediterrània és un patró dietètic que pot tenir beneficis sobre la malaltia cardiovascular, sobre la diabetes i sobre altres malalties. No? I a part, hi ha hagut un impacte dels medis de comunicació molt importants. De fet, durant un any i mig, l'estudi aquest que varen publicar al New England Journal of Medicine va ser el número 1 amb citacions als medis de comunicació, a través del Metrics, que això ho calcula, a través del Facebook, a través de tot el Twitter i totes aquestes altres medis socials, que perquè durant un any va ser el primer article de tots els articles publicats en ciència. Estic parlant no només de medicina. En aquests moments estem a la posició 111, aquest article està a la posició 111 de 13 milions d'articles que d'alguna manera estan publicats en revistes d'alt impacte. I les implicacions són molt importants. A partir de l'estudi PREDIMED hem demostrat que una dieta rica en greix d'origen vegetal és òptim, això, per el manteniment del pes corporal, primer, i segon, per la salut cardiovascular. I que, a més, l'oli d'oliva verge extra i els fruits secs poden ser incorporats fàcilment a la dieta de tots nosaltres. És més difícil això extrapolar-ho potser amb altres poblacions anglosaxones, i el més important de tot, que mai és tard per canviar els hàbits dietètics per tenir una millor salut. I això és molt important, perquè moltes vegades pensem, no, si ja tens 80 anys o 70 anys, per què canviar, no? Perquè al final te queden pocs anys, no? I què millorarem de salut? Nosaltres, amb la nostra població, hem demostrat beneficis a la salut en població d'edat molt avançada ja. Ara estem en un altre projecte que es diu PREDIMED Plus, que l'objectiu és un altre, que és veure si perdre pes amb dieta mediterrània encara això beneficia més la salut. O sigui, això és el que vam comparar amb PREDIMED,
dieta mediterrània amb dieta baixa en greix, ara estem comparant dieta mediterrània amb una dieta mediterrània, a més promoció de l'exercici físic i activitat física. És un estudi que estem fent amb 6.487 persones, estem al tercer any de seguiment d'aquesta població i esperem que això tinguem doncs, també resultats interessants per poder mostrar, perquè fem perdre pes a la gent moltes vegades que té sobrepès i obesitat, però mai ha demostrat encara ningú que això tingui beneficis sobre l'infart de miocardi i sobre l'accident vascular cerebral, ni sobre la mortalitat per aquestes causes, i és això que volem demostrar. Aquí teniu en verd els, perdó, en vermell els centres de l'Estat espanyol que van participar en PREDIMED, i ara veieu aquí en vermell els centres que s'han afegit per continuar amb l'estudi PREDIMED Plus. Aquí teniu l'Steering Committee, que som l'Steering Committee de l'estudi PREDIMED, que és els que coordina tot l'estudi PREDIMED. En el cas del PREDIMED Plus, jo era de l'Steering Committee, ara s'ha afegit la Montse Fitó, que no era de l'Steering Committee, i en aquests moments l'estudi PREDIMED Plus l'estem coordinant des d'aquí a la Universitat Rovira i Virgili. És un estudi amb 7.000 persones. I bueno, volia agrair a totes les institucions i totes les persones. Som 25 persones a la unitat d'investigació en aquests moments. Han anat passant des de l'any 2003 i han anat marxant. Alguns estan als Estats Units, els altres estan per altres per arreu del món i per aquí al nostre país, amb el qual és molt difícil posar-los tots aquí. Aquí teniu el nostre grup, aquí teniu els investigadors principals de l'estudi PREDIMED i les institucions que haig de posar, la Universitat Rovira i Virgili i l'Hospital de Sant Joan, però també l'Institut Català de Salut. Penseu que els participants són de l'Institut Català de Salut i a més doncs, bueno, l'Institut Pere Virgili i bueno, altres institucions que han ajudat i han fet possible aquest estudi. Amb això, doncs, moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots els que ens heu sabut d'una forma tan brillant presentar-se aquests treballs. A continuació, el president del Consell Social us adreçarà unes paraules. Joan, sisplau. Gràcies, rectora. Bona tarda a tots. Oh, la veritat és que després d'haver assistit a aquestes 5 presentacions que s'heu fet dels treballs premiats, tot el que jo els havia llegit, els havia vist, però una cosa és llegir-los amb documents, una altra cosa és veure'ls aquí explicats a viva veu, doncs costa entrar i dir alguna cosa que pugui potser ser d'interès per tots, perquè la veritat és que tot el que hem estat veient aquí, hem estat escoltant, doncs és molt interessant. Tant si hi ha suport de PowerPoints com si no. Vull dir, no té cap importància. Vull dir, no és obligatori i a més és, inclús moltes vegades a l'explicar les coses de PowerPoint, moltes vegades té més mèrit. Bé, òbviament jo el primer que tinc que fer és felicitar-vos a tots vosaltres, a tots els que heu aconseguit aquest premi, i no només felicitar, sinó agrair-ho. Vosaltres esteu agraint que us hagi donat el premi, jo us tinc que agrair la feina feta, no? La feina que esteu fent i haver pogut optar aquest premi, i per mi l'agraïment més aviat ha de ser per part nostra que no pas per part vostra, i és per tota la tasca que feu. És una tasca que el considerem fonamental. Vull dir, més una vegada us he dit que des del Consell Social, doncs aquest és el tercer any que es donen aquests premis, van començar fa 3 anys, i perquè bueno, veient les tasques que fèiem i els projectes i els ajuts i cap on teníem enfocat el Consell Social, doncs vam detectar que aquí hi havia una mancança en aquest punt. Des del Consell Social apostem d'una manera clara per una universitat docent i investigadora també. Llavors, doncs, igual que hi ha el reconeixement, que tots coneixeu, els premis a la docència o els premis a la gestió per part del personal del PAS, doncs, bueno, vam veure, s'ha de reconèixer també la tasca que fa tots els grups de recerca d'aquí de la universitat. Sé que és un reconeixement al treball de recerca, perquè des del Consell Social hi creiem, i és donar-vos a entendre doncs, que creiem en la recerca, perquè som uns convençuts, i soc un convençut que una societat que vulgui ser mínimament avançada ha de crear una recerca i ha de tirar una recerca. I són, no sé, de nosaltres, per nosaltres, posar-hi el granet de sorra per anar en aquesta direcció. Què ens agradaria que fos molt més gran el moviment que hi hagués demandant recerca i recerca de qualitat com la que es fan aquí.
com a números, sempre a vegades porto al cap una sèrie de números que no és per sentir-se orgullós, però m'agrada dir-ho, perquè sapiguem on estem i per veure inclús més la importància de tot el que fem. No? Els números que l'estat espanyol es dediquen a recerca són molt mediocres. A nivell europeu es parla, el conjunt dels països europeus, dels 28, mentre encara continua el Regne Unit, que no ha arribat al Brexit, li queda poc, dediquen una mitjana d'un 2% del seu producte interior brut. Aquí a Espanya s'hi dedica l'1,2. Catalunya tampoc és que estiguem per tirar molts coets, perquè aquí s'hi dedica l'1,47, o sigui, estem lluny del 2%. Això a nivell espanyol, a nivell del que és l'estat espanyol, aquest 1,2, doncs vol dir que s'hi dediquen a l'any 15.000 milions d'euros en recerca, tant pel que és la recerca d'origen públic com la privada. És el total de recerca de l'estat espanyol, són 15.000 milions d'euros. Arribar a l'1,2 del 2% seria passar de 15.000 a 25.000, o sigui, si necessaris, 10.000 milions més. Però bueno, ja sabem el que en aquest país passa amb el tema de finançament de l'educació, el tema de finançament de recerca, doncs no és una cosa que ens estranyi, però bueno, no perquè veiem que és el que succeeix, hem de deixar de dir-ho, sinó que ho hem de posar de manifest. Llegia, bueno, l'altre dia, llegia fa una setmana i pico, un article, però és interessant, que parlava de recerca, parlava una mica així a nivell mundial, i parlava una sèrie de dades que portaven de recerca privada als Estats Units. Les principals companyies aquestes que dominen el món, de fet, clar, és el país que ho intenta dominar el món, junt amb la seva competició amb els xinesos ara, i parlava del grup que deia GAFAM, no AGAFAM, sinó GAFAM, que seria Google, Apple, Facebook, Amazon i Microsoft. Deia, bueno, doncs aquestes cinc companyies, són privades, elles soles, en recerca i dediquen a l'any 4 vegades el que dedica l'estat espanyol. Això no és elles. I si te'n vas a mirar també la NASA mateix, hi dedica el mateix pressupost que li dediquem aquí a Espanya. Òbviament, allà juguen a el que es diria, si en termes futboleros, juguen a la Champions, no? I aquí potser estem a regional. Però no per estar regional vol dir que no s'hagi de fer. I s'ha de fer per tot el que anem veient, i s'ha de fer perquè, a part de la resca en si mateix, tot el que porteu i el que hem vist amb aquestes presentacions dels vostres projectes i treballs que esteu fent en recerca, hi ha una component transversal a tots que per mi és claríssima, i és que treballar en recerca és treballar per projectes del mig i llarg termini. És orientar la societat cap a temes del mig i llarg termini. I més avui en dia en una societat en la que estem massa enfocats cap al corporacisme, cap a l'immediatès, cap al Twitter, al WhatsApp o al Facebook, i volem ja tot. No? Llavors, doncs, la recerca orienta i educa, crec jo, a nivell personal, a saber esperar i a saber il·lusionar per un projecte. I no només els que ho feu, els projectes, sinó a nivell social, a nivell global. I ajuda a crear una cohesió social, la recerca. L'immediatès, el anar a buscar el meu i el teu, se me'n fot i m'interessa només el meu en aquest moment, això l'únic que fa és crear desconnexió, desorientació. La recerca és una via per poder-ho fer. Ajuntar un objectiu comú, una sèrie d'objectius comuns, i creure en ells, i tothom diu, coi, val la pena, com tots els projectes que hem vist aquí. Llavors, simplement, només ja per aquesta raó, per mi és més que suficient, per la que, encara que sigui modest, i que s'ajugui en regional, és molt important la tasca que es fa en recerca, i més igual que facin altres països. Això sí, això no vol dir que hagin de demanar que s'inverteixi més en recerca, s'inverteixi més en la universitat, en l'educació, si és que realment el que volem és un país no de regional, però almenys si no és de Liga de Champions, que jugui a primera divisió. Moltes gràcies a tots de nou, i de nou no només felicitar-vos, sinó agrair-vos tota la tasca que feu. Moltes gràcies. Bé, ha arribat el moment de tancar l'acte. Jo, primer de tot, volia felicitar la iniciativa del Consell Social, primer per visualitzar la necessitat d'aquest premi.
Sabeu tots que dintre dels projectes europeus l'impacte social era algo que estava, se li aplicava un factor molt petit, però sabem que el New Call de la Unió Europea això s'ha ampliat de forma considerable i no és només això, sinó que es visualitza com una de les coses més necessàries. També, diguem-ne, primer la iniciativa del premi, però evidentment hi ha premis si no hi ha persones que puguin ser galardonades i jo crec que com a rectora de la universitat no tinc res més que transmetre-ho, no l'orgull personal meu de que reconec aquí tantes cares amb les que he treballat i he col·laborat durant anys colze a colze a la Facultat de Medicina, però sobretot el que es veu és l'esforç de les persones per dur a terme projectes. Estic d'acord amb el president del Consell Social, amb el baix impacte que el nostre país dedica a la recerca, i bueno, no és només a nivell de l'Estat general, és la selecció o la decisió que pren el govern també a l'hora de prioritzar on van els fons del nostre propi regió, diguem, de la pròpia àrea de Catalunya, però dius que, bueno, estava comentant, acaba de sortir una alerta de la Unió Europea dirigida a l'Estat espanyol dient el poc criticant-lo per un poc que inverteix en universitats. Per tant, vull dir, espero que aquestes crítiques serveixin perquè algú es posi les piles, no? Però, diguem-ne, a pesar de la falta de recursos, el que es veu aquí és que no necessites aquests recursos per tenir una transcendència internacional i un posicionament com el que té la nostra institució. Vull dir, hem parlat de referents de publicacions que estan a un nivell que podrien envejar-les quan se ve el grup americà d'una altra universitat. I estem jugant, no tercera divisió, comparat amb ells estem no sé en quina, no? Amb una divisió molt, molt allunyada. També una de les coses més boniques d'aquest galardó, d'alguna manera, és que imbrinca el que serien els valors. Nosaltres, com a nou equip a la universitat, una de les coses que ens hem plantejat és que entenem que l'educació en valors és algo molt important, que aquest impacte social que té la nostra universitat, el nostre territori i sobretot aquesta proximitat és el que ens fa diferents i ens posa un estigma que ens fa donar un valor afegit molt important. Dius que aquest matí mateix jo venia amb, no sé, pels que no ho sapigueu, a la nostra universitat, des de ara pertanyem a un consorci d'universitats europees que es denomina Aurora i estem preparant un call pel següent call de consorci d'universitats i venia amb el director d'Aurora aquest matí cap a Tarragona, que li recorro el llit a l'aeroport i li he dit, mira, aquesta tarda tinc que donar un premi de l'impacte social de la recerca i deia, jo, Maria, totally in line with Aurora principles. Pues sí, ens van universitats que estaven molt més avançades que la nostra, molt més posicionades, ens van venir a buscar perquè van veure que teníem uns valors que coincidien molt amb els que tenien ells, no? Jo, sobretot, pues, com us dic, que la col·laboració del jurat, dels investigadors, són el motor que fa que la nostra institució, a pesar de les situacions que vivim, les limitacions pressupostàries, estem on estem. I això ho fan les persones. Som capaços de mantenir-nos amb els rànquings amb un pressupost congelat des de fa 10 anys. I llavors, clar, això a vegades diuen, ah, doncs així no necessiten més, alto, alto. Que això és a costa d'uns esforços molt grans que fa la gent i que si no hi posem, doncs evidentment no hi haurà un futur per ningú, no? L'altre aspecte molt important que dic amb aquest premi és que sempre, i sabeu que això ha sigut sempre una confrontació entre els que som de ciències i els que som més de l'àmbit de les humanitats, no? Que l'impacte social, evidentment, de qualsevol recerca feta en l'àmbit biomèdic és extremadament evident, perquè sempre acabarà millorant en la qualitat de vida de les persones. Però ser ho suficient imaginatiu per veure un projecte social, de l'àmbit social, que també impacta en la vida de les persones, és realment aquest valor extraordinari i jo estic encantada de que en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats aquí tinguem aquest reflex important que sempre ha sigut allò com semblava que no estàvem al mateix nivell. Estem al mateix nivell i estem fent coses que són realment vàlides i sobretot interdisciplinars. Una de les coses i els valors afegits de futur de les universitats, igual que estem discutint si els enginyers tenen que tenir classes d'ètica o han de tenir classes de filosofia, o estem parlant de si els científics o els molts de l'àmbit de ciències
hem de tenir també algun coneixement paral·lel d'algun altre tipus d'habilitat que ens permeti ser més transversals, doncs això s'ha posat en evidència aquí. Grups de diferents àmbits del coneixement que s'uneixen per un projecte. La nostra universitat no té una llarga trajectòria amb la transversalitat, però nosaltres entenem que guanyarem molt en valors si som capaços de reconèixer les potencialitats que hi ha dintre de la nostra institució, perquè aquesta col·laboració transversal de coneixement és el que està demanant la societat avui en dia de forma constant, no? Per tant, us animo, sobretot, a seguir treballant amb aquest ímpetu, a pesar de, i sobretot perquè ho porteu a dintre, perquè jo crec que la recerca és una vocació, i aquesta vocació no mira horaris, no mira temps, no mira... És, ho fas i quan ho mires retrospectivament dius, i jo he fet això? Però com haurà sigut? Pues no te'n dones compte, passant els anys, un es fa gran i dius, pues sembla que sí, que la trajectòria ha fet estel i te segueix a darrere, no? Ho segueixo sobretot animant, animo també el Consell Social a seguir apostant per aquests i molts altres premis, perquè entenem que són aquests reconeixements el que també estimula una mica, i qualsevol que diu, ui, jo no sé si faig alguna d'impacte, pot fer un anàlisi i dir, pues sí que potser el meu té impacte també, pues vaig a provar-ho i em presentaré com a... Per tant, us animo a que hi hagin cada vegada més propostes i que el Consell Social segueixi apostant per aquesta, diguem-ne, projecció, projecció que farà la nostra universitat millor, que farà que la societat que ens envolta millori, i per tant que aquest valor que diem, igual que hem parlat una mica de números, que cada vegada que apostem un euro per formació universitària reverteix a la societat amb 4 euros. I moltes vegades els que posen aquest exemple diuen, escolta'm, avui en dia aquesta rentabilitat no te la dona cap banc, i per tant és una de les coses, és apostar realment pel futur de la nostra societat, és apostar en ciència. I això és el que esperem que puguem fer tots, amb molts mitjans o menys. Però penseu que el que hem d'apostar és, no hi ha mitjans al nostre país, hem de, per això hem creat l'AUSPIR, aquesta oficina de captació de projectes europeus, on hem volgut unir molta força per fer-vos més potents i anar a buscar els recursos on hi són. Els recursos estan a Europa i nosaltres ens hem de bellugar per poder pagar la nostra recerca amb aquests fons europeus que abans estaven limitats molt al grup dels anglesos, i que entenc que potser amb el Brexit inclús guanyarem, a pesar de amb aquesta repartició, i per tant us animo a que utilitzeu aquesta nova oficina de captació de projectes, perquè ja notem que la cosa va contra més demanes més probabilitat d'èxit, si no demanes, èxit no. Jo sempre he dit, s'ha de potenciar que la gent demani, inclús premiar el que ha demanat i no li han donat, perquè no és el mateix el que demana i no li donen que el que no es preocupa ni per demanar. Per tant, aquesta és una de les visions que estem treballant com a grup i que esperem que puguem d'alguna manera posar en evidència. Gràcies a tots per estar aquí amb nosaltres, i ara tenim per celebrar una petita copeta.